Avui som al Parlament perquè s'està celebrant un ple en el que es debatran els pressupostos de l'any 2020. Sembla que Catalunya en Comú Podem, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya estan determinats a aprovar uns pressupostos que se surten de qualsevol lògica, que desafien el sentit comú, perquè són uns pressupostos que van ser concebuts fa 6 mesos i que ni tenien ni tenen en compte les necessitats del nostre poble en el context actual. A més, són uns pressupostos que per sobre de l'educació, la sanitat o els serveis socials prioritzen el pagament del deute. Aquesta és la partida que més creix i es destinen 10.500 milions d'euros al pagament del deute. Avui la votació de Catalunya en Comú Podem, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya serà tota una declaració d'intencions. Nosaltres els hi vam presentar determinades esmenes a aquests pressupostos, esmenes que aprofundeixen en la sobirania, per exemple, per crear una banca pública per destinar 500 milions d'euros de deute a una renda bàsica universal. També els plantegem fer un fons per la reactivació econòmica, per afavorir el teixit productiu, el petit comerç, les autònomes que s'han vist obligades a baixar les persianes dels seus negocis. També els hi proposem una reforma fiscal perquè els que més tenen contribueixin amb els que menys tenen. Tinguem en compte que avui ja el cost de la sanitat pública ha augmentat en 1.800 milions d'euros i que les necessitats seran cada vegada més creixents i que les administracions necessiten generar ingressos. També els hi plantegem un fons destinat a poder garantir el dret a l'habitatge, a ampliar el parc públic d'habitatge. Els hem fet diverses propostes i esperem que avui, com a mínim, ja que estan determinats a aprovar uns pressupostos que no tenen cap tipus de sentits, que són uns pressupostos caducs i que, a més, s'hauran de veure sotmesos a moltíssimes modificacions, puguin millorar aquests pressupostos amb l'aprovació d'una renda bàsica universal que vagi molt més enllà d'un fons estructural per garantir el dret a l'habitatge i que per una sobirania econòmica creïn una banca pública per poder planificar i dinamitzar el teixit productiu i l'economia del nostre país en aquests moments.